El Fisiomedia Manacot té avui vespre una cita amb la història. Juga els quarts de final de la Copa d'Espanya de futbol sala a Segòvia i l'equip no estarà tot sol per enfrontar-se al Barcelona. De veres 200 aficionats com aquests, que han vist avui tan animats a Sant Joan, presenciaran el partit al pavelló Pedro Delgado per donar suport a l'equip de Pato perquè pugui donar el que seria la gran sorpresa de la competició. El Barça és un equip construït per guanyar tots els títols i el Fisiomedia, un equip que enguany ha pujat a divisió de nou i s'ha convertit en l'equip revelació. Els aficionats manacorins no tenen gens de por del gegant blaugrana. És complicat, perquè van primers. Però nosaltres ara actualment anem segons. Ningú en aquestes altures s'hagués esperat ara. Però ja va, que va. Ara hem d'anar per totes, disfrutar i 4 dies bons passar-los allà. Però, por favor, solo que ganen al Barcelona. Solo pido eso. Nos vamos a ir, nos lo vamos a pasar bomba y seguramente ganen o no ganen, la satisfacción de ya estar en Segovia pues lo vamos a celebrar por todo lo alto. El Fisiomedia Manacor s'ha convertit en la sensació del futbol sala espanyol. Un equip que el mes de maig va pujar a la màxima categoria i que ara mateix va segon a la millor lliga del món. A les ordres de Pato, el conjunt manacorí s'ha distingit per ser un bloc, tant al vestidor com dins la pista. Un equip lluitador que mai es dona, ha estat capaç de remuntar partits que tenia perduts i davant rivals teòricament insuperables. Com per exemple l'actual campió, el Pozo Murcia, que guanyava per 3-1 a falta de 3 minuts i que va acabar perdent per 3-4 amb el Fisiomedia. També ha caigut un altre dels equips grans, el Barcelona. Va ser el Palma Arena davant més de 5.000 persones i en un partit que va ser una festa. Una demostració del creixent esportiu i social del Fisiomedia Manacor. Un equip que avui a Segòvia vol continuar somiant.